Bueno, és un tipus gincama i els nens participen en diferents especialitats d'atletisme, fan salts, llançament i cursa de velocitat. Són coses que normalment aquí no poden fer, perquè no, com que no tenim instal·lacions per fer-les, doncs avui li donem l'oportunitat que, que coneixi una miqueta el món de l'atletisme. He participat a carreres de 50 metres, a llançament de força, salt de llargada i salt d'altura. He participat a carreres de 50 metres, a salt de llargada, salt d'altura i a javelina. M'ha agradat molt i al final ens han donat una medalla. Quina t'ha agradat més i per què? M'ha agradat més la de saltar perquè m'agrada tirar.